que una vegada, en un país molt lluny d'aquí, hi vivia un rei. El rei tenia una filla que era la princesa i tots dos vivien al castell. La princesa se sentia molt sola i s'avorria molt en el castell. De vegades deia: "Oh, I'm so sad." Al castell hi havia dos guàrdies que vigilaven la porta. De tant en tant, un li deia a l'altre: "Eric, can you see anyone?" "No, I can't see anyone." Als voltants del castell hi havia un poble on hi vivia molta gent. Molt lluny d'aquell país hi havia un cavaller que es deia Jordi i tenia un cavall blanc. Run, horse, run! Run, horse, run! Un dia, un dels guàrdies del castell va dir: "Look, Eric, it's so big!" "It's the dragon!" Era un drac molt gros que vivia a prop del poble, en una cova, i sempre tenia molta gana. I sabeu què deia? I'm hungry. Aquell dia se li va acabar tot el menjar. Va baixar al poble a buscar-ne i va dir que cada dia es menjaria 2 persones. I will eat 2 people every day. La gent del poble tenia molta por i no sabien com defensar-se del drac. I li deien: "Go away, bad dragon, go away. Go away, bad dragon, go away. Go away, bad dragon, go away. Bad dragon, go away. Bad dragon, go away." Però el drac repetia: I will eat 2 people every day. Aleshores, la gent del poble van decidir fer cada dia una rifa per veure a qui li tocava d'anar a la cova del drac. La gent deia: "Who is next today?" El primer dia van fer una rifa i el rei va dir que li tocava a la Mireia i a l'Albert. Today the dragon with it, Mireia and Albert. La Mireia i l'Albert eren uns nens molt valents i un dels nens de por. Tot anant cap a la cova, cantaven: Tururu, tururu, I am not scared of you. Tururu, tururu, I am not scared of you. I arriben a la cova del drac. Knock, knock. Who is there? Mireia and Albert. Coming, coming. El drac va fer ham, ham. i se'ls va menjar. Delicious. La Mireia i l'Albert, quan eren sentats a casa, sabeu què li deien? Pessigolles! Tic-lic, tic-lic, tic-lic. I el drac es moria de riure. Va arribar el dia següent i la gent es preguntava a qui li tocaria avui. Who is next today? Van fer la rifa i el rei va dir: Today the dragon with it, Mireia and Albert. L'Alba i el Xavier eren 2 nens que tenien molta por i pel camí cantaven: Dragon, dragon, don't eat me. You are so scary, you are so big. I arriben a la cova del drac. Knock, knock. Who is there? Alba i Xavier. Coming, coming. i el drac va fer Ham, ham. I se'ls va menjar. L'Alba i el Xavier, quan eren dins la panxa del drac, sabeu què li feien? Pessigolles! tic-lic, tic-lic, tic-lic. Al cap d'uns dies, al poble ja no hi quedava ningú. Ham! Go ham! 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 Llavors el drac va arribar al castell i va dir al rei: Now, I will eat the princess. El rei va contestar molt esverat. No, no, please don't eat the princess. Però el drac se la va emportar. Oh, no! Quan ja eren a la cova, el drac deia a la princesa: Now, I will eat you. Però escolteu, algú s'acosta. Qui deu ser? El Sant Jordi. És el cavaller Jordi que entra a la cova. Dragon, are you ready? el cavaller Jordi lluita amb el drac. Tururu, tururu, I am not scared of you. Tururu, tururu, I am not
drac i va néixer una rosa. El cavaller la va collir i la va donar a la princesa. Princesa, tis roses for you. Llavors, en Jordi i la princesa van començar a buscar la gent del poble. Mireia, Albert, Alba, Xavier, where are you? In the Dragon's Belly! Amb la rosa, en Jordi i la princesa van tocar la panxa del drac i en l'acte en va sentir tota la gent del poble. Van ser feliços i van menjar anissos i tots junts cantaven la cançó.